Rovira sortint, creuant-se en aquesta pilota. Compte en la recuperació Narcís. Un altre gran partit també, Agi que ho prova per banda dreta, un altre cop Narcís que apareix, tot i que estava al terra. Una pilota per Macai, està absolutament sol Macai, la remata de Macai, gol de Macai, gol del Palamós, que pot fer saltar la banca, minut 82 de partit. Recuperació de Narcís Barrera, Agi que combina amb el dorsal número 8, pilota interior, apareix Macai entre els defenses, rematada creuada perfectament. La veritat és que aquí Toni Teixeira no podia fer absolutament res. Macai que fa el seu tercer gol en aquesta temporada i compta perquè li podria donar 3 punts d'or al Palamós. I ja diem que el Prat aquí al Sagnier no perd des de desembre de 2014. Uf. Sí, lo estábamos diciendo, ¿no? Que en cualquier jugada podía venir la contra del Palamós. No ha sido en una contra, sino en un error defensivo donde no ha sabido sacar el balón Rovira i el Palamós. Aliaga aturat en 1 contra 1 al minut 86 de partit, per tant és possible que acabi el partit amb uns minuts de decalatge respecte al Prat i ja veiem el temps afegit, Manu? Doncs sí, sembla que seran 5 minuts seran els que ha afegit l'àrbitre. Veurem si n'hi haurà suficient perquè el Prat empati o potser perquè el Palamós encara doni un altre ensurt. Doncs hem d'arribar fins al 95, ja som al 90, la posa Puig a l'interior de l'àrea buscant la desesperada del Prat, el gol de l'empat, compta amb aquesta pilota per Jordi Sánchez, fent la rematada de Jordi, de Jordi Sánchez, el desè del curs. Un gol que certifica ara sí el play-off pel conjunt Pota Blava. Pujaria absoluta a la grada i a la banqueta del conjunt local perquè ara sí el Prat ja té a tocar aquest play-off. Desena diana de Jordi Sánchez, que ho celebra molt content. La graderia del Prat es torna boja, els pocs que queden, i la banqueta del Prat que pràcticament